Des del passat 1 de setembre, els carrers compresos dins del primer anell de ronda tenen una limitació en la velocitat de 30 km per hora, decisió que l'Ajuntament ha adoptat degut a que aposta per l'ampliació de l'espai destinat al vianant, la seguretat vial, la reducció de la contaminació ambiental i la potenciació del comerç local. La presentació d'esta ampliació de la coneguda com a Zona 30, que té per lema el centre ja va 30, València camina cap al futur, estigué a càrrec de l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, i del regidor de Mobilitat, Giuseppe Grezzi, una modificació gràcies a la qual esperen aconseguir una pacificació del trànsit rodat en el centre urbà. Ficarà la limitació de 30 per hora, la velocitat de 30 per hora, a tots els carrers del centre de la ciutat, tota la part de dins del primer anell, perquè em sembla que és fonamental pacificar el trànsit, és fonamental explicar-li d'una manera molt clara a la gent que el centre no s'ha d'utilitzar, no s'ha de travessar per anar a un altre lloc, sinó que el centre ha de ser un espai on cada vegada més utilitzem. Nosaltres no volem fer les coses des d'un ordeno y mando, tenim una direcció, el nostre objectiu està molt clar. Volem que un dia a l'interior del primer anell només vagin els cotxes autoritzats. Aquest és el nostre objectiu, però arribarem amb ell amb una sèrie de passes mitjançant el diàleg. I en aquests moments l'objectiu concret és enviar el missatge a tots els vehicles de que el trànsit a través del centre no li és rendible, que és millor anar circumvalant perquè tardarà més temps. Així fem una aposta decidida per potenciar el comerç local. I sabem que en les zones on està el trànsit pacificat, el comerç local millora d'una forma molt significativa la seva contaminació ambiental. En aquesta ciutat hi ha uns nivells de contaminació significatius, malgrat que els mesuradors de contaminació estiguen tots en parcs, o pràcticament tots en parcs, per tant no mesuren el nivell més alt de contaminació. En l'anterior govern van estar adequadament col·locats en el parc de Capçalera, en determinats parcs, per a evitar uns nivells. Però hi ha uns nivells de contaminació per ozó, hi ha uns nivells de contaminació per òxids de nitrogen, que sabem que es disminueixen d'una forma molt important si es disminueix la velocitat. Convivència, i el que anem a fer és fer la campanya demanant a les persones i fer-lo conèixer la proposta per a que vagin respectant. I no se començarà a partir de demà a fer cap sanció ni persecució. Nosaltres volem anar cap a una recuperació de l'espai en la col·laboració de la gent, perquè facin seu a la mesura i que recuperen aquest espai, que ho vegin que és molt millor per a tots.